Hola, sóc Juan Capcir, vinc des d'Albaida i vaig començar a vindre acompanyant a la meva filla i per casualitat pues, portava 20 anys de problemes de lumbàlgia i havia provat tanta cosa que al veure lo que li vaig fer a la meva filla pues, vaig pensar tantes coses he provat que per una més quasi que tinc igual. I vaig tropeçar en la definitiva per una d'aquestes casualitats. Ara fa 5 anys, m'ha anat molt bé, estic de meravella, perquè ja dic que vaig passar un calvari durant 20 anys, i ara estic de meravella, i recomano a tot el món els ajustos quiropràctics, perquè a mi, per lo menos, m'ha anat molt bé.